costat del que li programava és, de fet, una frase referent a través del llibre, no? Jo vaig esmentant, és la memòria de l'olor de la fusta d'eucaliptus, no? L'arbre d'eucaliptus és un arbre resilient, creix en condicions molt, molt difícils, però també creix molt ràpid, no? I això és una metàfora també de la gent que ens adaptem a, no, a nous llocs, de la gent que ens desarrelem i arrelem la nostra vida a un altre lloc. El nomadisme, que de fet és constant a la meva vida, no? No he deixat de viatjar, no he deixat de viure en llocs diferents, però en aquell moment el nomadisme a mi em va afectar molt, no? O sigui, m'hi pressionava, no tens temps de relar. La meva mare, la Yamro, que és a qui li faig l'homenatge, doncs es mou constantment segons les feines que troba, no? La Yamro, de fet, és el meu vincle a Etiòpia, no? I la seva memòria doncs, m'ha ajudat a connectar amb el meu país d'origen, no? He tornat per entendre-la a ella, he tornat per entendre el context del país.